Doncs estem a la Comissió d'Homologació de Trofeus de Caça a Catalunya. Aquesta comissió que es va crear des que l'autonomia de Catalunya es va instaurar, la forma part d'un grup per part de la Federació Catalana de Caça amb el sostén i l'apoio del Departament d'Agricultura de la Generalitat de Catalunya. És una comissió tècnica que la conformen tota una sèrie de persones amb coneixements suficients per poder valorar els trofeus. I no deixa de ser un control de qualitat de la fauna cinegètica de Catalunya. Aquest control de qualitat també serveix per veure la projecció de les espècies, si en alguns casos és favorable i va a més o va a menys, perquè això depèn dels trofeus que es van homologar. És un servei gratuït que és per al caçador i que pertaneix al caçador i que està obert a tothom sense ni època, ni edat, ni límits. O sigui, es pot homologar un trofeu que tingui 2 anys com que tingui 3 anys. Dintre d'aquestes classificacions dels trofeus, perquè la gent ho sàpiga, els que són trofeus que pertaneixen a finques tancades, aquests no poden competir a dintre del rànquing oficial dels trofeus. Tota vegada que són susceptibles de manipulació. Aquests tenen un control a part, però que no se'ls dona medalla, ni se'ls dona certificat, ni se'ls dona res de tot això. Dintre de tota aquesta feina que fa la Comissió d'Homologació, també està la d'informar al Departament i a la Federació d'aquells casos puntuals que es detecten d'una espècie que hagi disminuït els seus trofeus, que no vagi tan bé, que a lo llarg de l'estadística se'n donin compte que hi ha una caiguda de qualitat, que vol dir que hi ha alguna gestió que no es fa correctament. Gestió que no competeix mai a la Comissió d'Homologació, ella només informa. Després els organismes corresponents ja prendran les mesures que sigui. És una comissió que gaudeix des de ja fa molts anys d'una estadística, per tant això li permet conèixer totes les espècies, la seva evolució i tot això. Està composada també per gent de totes les províncies de Catalunya, o sigui perquè no es pensin que està centralitzada a Barcelona, que el caçador de Tarragona està molt ben representat, el caçador de Lleida també, els caçadors de Barcelona també i els de Girona també. I sempre es procura que elements d'aquesta comissió pertaneixin a totes les províncies. Dintre de tot això, ens oferim també a apoyar les medicions que fan els guardes. S'ha fet algun curset per fer que la puntuació que donen els guardes en verd a la muntanya sigui bastant semblant a la que dona la comissió, que és l'oficial, perquè els guardes homologuen en verd i homologuen en circumstàncies que a vegades no es pot puntuar bé els trofeus. I dintre de tot això és voluntària, la feina aquí no es cobra i l'efectuem cada dimarts final de cada mes, salvo alguns moments puntuals que per algunes circumstàncies es pugui alterar. La majoria de trofeus ens solen portar els taxidermistes amb els grups i quan homologuem omplim una fitxa que queda registrada ja i el que porta els trofeus generalment ja se pot emportar a la medició si ho demana. Si no, al cap d'un mes rebrà la medalla per la via que s'hagi fet arribar el trofeu, la medalla i el certificat corresponent. Torno a repetir sense cap tipus de cost, perquè el caçador sàpiga que això no... I el trofeu el pot portar el mateix dia que s'homologa i se l'emporta el mateix dia. Tampoc l'ha de deixar en dipòsit ni ha de perdre el seu control. Dintre de tot això, els trofeus també funcionen d'una manera determinada la seva homologació. Una és que hi ha una sèrie de trofeus que s'han d'esperar 30 dies perquè estiguin secs i estiguin en bones condicions, i hi ha uns altres trofeus que si estan dintre dels 5 millors primers de cada espècie, aquests s'han d'esperar 30 dies. I dintre de tot això procurem fer la feina més ben feta possible i sempre apoyant i defensant el caçador, que és el que ens devem i perteneixem. Només et faré una última pregunta. T'has explicat superbé. M'agradaria saber una mica, imagina't algú que no en té ni idea i que és el primer cop que ve i porta una peça. Quins són els passos, per dir-ho d'una manera així una mica general, que es realitzen per fer una homologació?
El caçador que vol homologar una peça ha d'entrar dintre la web del departament, o si no, personar-se al departament, li donaran una fulla de sol·licitud on ha d'omplir les dades referents a aquella peça. Allà on s'ha caçat, el dia que s'ha caçat, el coto que s'ha caçat, tots els seus datos, i amb tot això ha d'acompanyar la peça perquè nosaltres podem omplir les fulles d'homologació i homologar-ho. O sigui que si aquest caçador ha recollit ja aquesta fulla, l'ha omplert amb tots els datos que tenen molta claretat, que no són gens complicats, el número de coto, etc. Llavors el dia que porti la peça ha de portar aquesta fulla. I nosaltres medirem i agafarem els datos d'aquesta fulla, que són els que figuraran al llibre on s'anoten totes les puntuacions i figurarà ja per aquesta estadística que es porta tots els anys. D'acord. I ara, ja crec que és xulo i això agradarà molt, quina seria, en tots els anys que fa que estàs personalment tu fent la comissió d'homologació, quina és la peça que recordes més espectacular o més característica? Segur que hi ha una peça que diguis, ostres, aquesta peça... Bueno, el seu cabirol de l'any passat. De peça hi ha un cabirol de l'any passat que es va matar a Navàs per un caçador que era el primer dia que sortia i el primer dia que estrenava un fusell. I va tenir la sort de matar una peça que és el rècord de Catalunya, 200 i pico de punts, que és espectacular. I també a vegades algun cèrvol que també ha aparegut no ara, sinó en l'inici que començàvem a caçar els cèrvols, perquè la caça major ara està en el millor moment, però fa 20 anys hi havia espècies que ni existien. El que passa que la gestió acurada i els caçadors també apoyant-los i tot això han aconseguit que Catalunya estigui en un moment òptim. S'està caçant cérvols amb una puntuació molt bona, cabirols encara més, i senglars ja no cal dir-ho, muflons també, i en fi, totes les característiques que tenim d'aquesta situació que tenim.